Les persones que aquests dies passen per l'àrea de consultes externes de l'Hospital de Figueres es troben amb unes 40 fotografies fetes per Roger Lleixà. Són imatges de Cambodja que difonen la tasca de la ONG andorrana Infants del Món. Aquesta exposició està formada per 40 fotografies de gran format i és la culminació d'un projecte que tenia al cap des de feia temps, que era el de participar o donar a conèixer la feina de la tasca d'una ONG. Vaig tindre la gran sort que Infants del Món Andorra em va obrir les portes de la seva casa, de la seva llar d'infants que tenen a Cambodja, i vaig poder viure el dia a dia de la vida dels infants. Tenen 68 nens, orfes o de famílies desestructurades. Aquesta exposició vol transmetre l'activitat dels infants en una zona castigada per la pobresa, però ressaltant els seus moments de felicitat. Jo tenia una mica de por en el fet que, clar, jo vaig anar a un país pobre, un país de desgràcia. En un altre viatge que vaig fer, vaig anar a Bòsnia, de similituds també, passant per una guerra, i la gent era molt trista, molt trista. Somreien, però més que res forçats. En contrari, el que vaig trobar a Cambodja eren unes rialles directes, unes rialles sinceres, unes rialles d'aquestes que transmeten tot el seu valor, donat també pel fet de ser nens. Són nens que no han patit directament la guerra ni la dictadura, però en pateixen les conseqüències. Però tot i així tenen un esperit de superació i de donar-ho tot que em va coptar i certament em va arribar al cor. La mostra s'ha emplaçat en un espai inhabitual com és l'hospital per poder arribar a les moltes persones que hi passen diàriament. Si el meu objectiu era que l'exposició aquesta fos vista per molta gent, què millor que un hospital. La gent, per bé o per mal, té que vindre aquí i té que esperar-se, la qual cosa, què millor que trobar-se en una exposició fotogràfica que els agradi. No és una exposició trista, no vaig buscar que fos una exposició que fes plorar, sinó que es veiés la feina, diguéssim, del treball i que arribés al cor però amb una rialla, no amb una llàgrima. Les imatges d'aquest fotoperiodista a l'empordanès hi estaran exposades fins al dia 20 de gener.